Doncs hola, som la Iris i el Sergi, formem part de Dit Associació. És una entitat d'aquí de Sant Boi que portem molts anys treballant en acció social integral amb tot tipus de col·lectius, des de petita infància, passant per totes les etapes vitals fins a la gent gran. Som una entitat feminista i tota la nostra perspectiva és envers a la no violència. Hem considerat que seria una bona oportunitat formar part de l'Espai Beta perquè ara actualment el nostre principal fons de financiació és les licitacions públiques i estem intentant posar una poteta en els projectes propis, que ara el Sergi us explicarà una mica millor el que farem. Volíem treballar sobre la soledat no desitjada, llavors vam estar donant-li voltes i vam veure que els col·lectius que tenien més risc eren, per un costat, la gent jove i, a l'altre costat, la gent gran. Llavors hem creat un mateix projecte que treballa amb aquests dos col·lectius, que es crea com una comunitat, com un grup de socialització on aquestes persones, tant per un costat joves LGTBI com per l'altre costat gent gran, puguin tindre un lloc on socialitzar, on tenir xarxa i sentiment de pertinença. Ens podeu trobar com a Dit Associació, tant a Instagram com a Twitter, i a la web ditassociació.org.